Hola, estic a Malta i estic acompanyat en aquest cas per la Masmi. Som els dos que composem la delegació catalana de la Flota per la Llibertat, que va o pretén anar cap a Gaza. I com ja sabreu per als mitjans de comunicació i per les xarxes socials, aquesta nit hem patit un atemptat en el nostre vaixell. Dos drons han explotat i han malmès el vaixell, han provocat sèries desperfectes i alhora doncs, ens ha impossibilitat el que volíem, que era en principi avui pujar amunt del vaixell i sortir cap a Gaza. Això, a part d'indignar-nos, el que demostra és l'absoluta impunitat amb la que treballa o que treballen diferents estats i que es passen doncs, totes les lleis internacionals pel forro dels nassos. I alhora la comunitat internacional el que fa és callar brutalment i deixar que això es perpetuï. No podem dir en cap moment qui és el responsable d'aquest atac, perquè ningú se l'ha otorgat, però és evident que si no és qui pensem i qui ha atacat sistemàticament la resta de flotilles que han existit fins ara, que qui podria tindre la voluntat de fer una barbaritat com aquesta. Volem deixar ben clar que tant la Masmi com jo, com la resta de components de la flotilla, estem disposats a continuar, estem disposats a seguir lluitant i des de les 3 del matí estem donant sortida a noves propostes i estem preparant estratègies per no parar. No pararem, seguirem d'una manera o d'una altra, però hem de fer públic molt més enllà del que està succeint i evident les barbaritats que fa Israel amb el poble palestí. Genocidi, crims de guerra, la comunitat internacional té que començar a dir prou i si no ho fa tindrem que obligar que ho facin. Tant la Masmi com jo us voldríem agrair moltíssim als mitjans de comunicació la cobertura que esteu donant. És brutal. La veritat és que estem una mica saturats perquè ni ella ni jo som molt destres en aquestes coses, però la veritat és que s'ho val. S'ho val perquè que aquesta situació tingui tant rebombori penso que és absolutament necessari. Però, per cert, realment es requereix que hi hagi perill perquè es denunciï el genocidi, els crims de guerra i les precàries situacions que està visquent el poble de Palestina? Fem una pensada, perquè en tantes coses, potser si es donés en profunditat aquesta informació, no faria falta que ningú jugués la vida. Apa, salut!